L'Ajuntament presentarà una línia d'ajudes als paradistes del Mercadal afectats per la pandèmia. En un primer moment, els comerços van haver d'aturar l'activitat i després només van poder tornar a obrir aquelles parades d'alimentació. Ara, tot i que ja hi tenen cabuda tot tipus de comerços al Mercadal, l'aforament es limita al 70% i les parades han de deixar 1,5 metres entre elles, cosa que redueix l'espai de venda. Per tot plegat, el consistori, amb la voluntat que s'hi puguin acollir com més paradistes millor, posarà a disposició subvencions per a aquells comerços que s'hi vulguin acollir. I podran optar paradistes tant de Terrassa com de fora, i el pressupost per a aquestes ajudes és de 96.000 euros. D'altra banda, l'Ajuntament destinarà una partida extra de 10.360 euros provinents de la Diputació per estimular la propera campanya de Nadal. Aquests diners es repartiran a aquells comerços que o bé vulguin impulsar una nova activitat durant la campanya o bé vulguin il·luminació a la seva zona. Aquests temes s'han discutit en una comissió informativa on també s'ha parlat de la pèrdua del grau de comerç de l'Escodi per la poca demanda d'aquest curs. 7 alumnes a primer. El regidor de Ciutadans, David Aguinaga, ha dit que el canvi de patrons el 2019, quan va canviar de mans públiques a privades, en aquest cas l'ESCAC, va anar deteriorant el grau. L'equip de govern i el PSC han estat d'acord en dir que quan hi va haver aquest canvi, el grau ja estava tocat de mort. La titulació ha començat amb els cursos de segon, tercer i quart i en 3 anys desapareixerà.